El tret de sortida de les festes del barri de Sant Miquel serà el pregó, aquest any a càrrec del rei i la reina del Carnestoltes. Després es farà entrega del gat honorífic i per tancar la nit la companyia de teatre Sal i Pebre presentarà la seva última obra, I una merda. Pel que fa a dissabte es farà una missa a les 10 del matí. Llavors tindrà lloc el concurs de dibuix i una exhibició de cotxes antics, tot a la plaça de Sant Miquel. Intentem sempre més o menys, el patró de la programació sempre és el mateix, però sí, intentem que sigui tant per grans com per petits. S'intenta fer coses molt familiars i que els nens puguin estar molt implicats. A la tarda ballaran els gegants i el gat de Sant Miquel i es presentarà un nou capgròs que sumarà a la faràndula. Hem fet un cabeçut que també el dissabte es presentarà i ens fa molta il·lusió així anar tornant a la normalitat i implicant més coses i, bueno, mica en mica, que la gent això, que s'impliqui i que vagi vinguent. A les 6 el Magnani oferirà un espectacle i tot seguit vindrà el plat fora de les festes. A les 8 del vespre començarà el Ball Pla, carregat d'història i significat pel barri. Aquesta burla s'ha tornat una tradició que és això, que agrada molt i la gent li agrada anar a veure i són vestits molt ben fets i que, bueno, dona goig. Des de la comissió de festes fan també una crida al jovent del barri, tan necessari per poder seguir amb aquesta tradició. Tot seguit tornarà el sopar popular, que aquest any es celebrarà a la plaça, i per acabar, concert de Buena Onda. Diumenge al migdia tindrà lloc la segona trobada d'Hereus i Pubilles, i actuaran l'Esbar d'Olot i tota la faràndula del barri. A la tarda, per acomiadar-nos de la festa, el grup Val més que no t'ho perdis oferirà el seu playback al casal.